relació a l'anterior, pregue se'n faci arribar la motivació, si existeix, que genera la urgència del plenari extraordinari, ja que en l'acte només posa es convoca per tractar amb la major celeritat i urgència explicant l'expedient de modificació de la relació de llocs de treball i plantilla pressupostària de l'any 2013, sense explicar exactament què és la motivació d'aquesta urgència, sinó el motiu pel qual se convoca, però no la justificació de la urgència. Llavors, com no posta en acte, si existeix una motivació escrita que se'n faci arribar. Sí, crec que s'explica, està en l'acte i s'explica... En l'acte està el que he llegit. En la elaboración de la ratificación de la orden no está explicado, pero en la elaboración del acuerdo sí que se explica. Y se explica, por ejemplo, la urgencia, porque la estructuración se va a demandar, entonces se motiva en la propia acta, al final las intervenciones están motivadas. ¿Te referís a lo dels embarazos? La urgencia para cubrir, sí. La urgència per a convocar un plenari en menys de 48 hores? Estem parlant de l'embaràs? Sí. Ah, vale.